desacceleració que pateix el cervell. Algunes malalties també poden causar lesions importants, com l'ictus, que es produeix quan s'interromp de manera sobtada el subministrament de sang a una part del cervell, o quan es rebenta un vas cerebral, fet que provoca una hemorràgia. Qualsevol dany cerebral pot afectar les capacitats físiques, mentals i emocionals de la persona. Jo tenia 16 anys i anava amb la moto, vaig tenir un accident, se'm va sortir el casco i vaig tenir un traumatisme craneoencefàlic, perquè el casco no tenia ben lligat. Ma mare em deia, vigila amb la moto, i jo, ai mama, deixa'm, que no em passa res. Cada dia així durant un any i al final m'he trobat així. Després de l'accident, el meu fill li ha canviat moltíssim la vida, moltíssim. M'he quedat amb tota la part esquerra immòbil i s'ha col·lapsat el cap. M'ha quedat afectada també la parla, perquè em van fer la traqueotomia, tinc les cordes vocals fluixes i em costa vocalitzar. Era un nen de la seva edat, amb 16 anys, i ara és un altre nen. Després d'un traumatisme craneoencefàlic greu és habitual que passi que hi hagi un estat de coma. Com més temps estiguis en coma, com més temps estiguis en falta de consciència, les conseqüències són més greus. Quan la lesió traumàtica és important, generalment és una lesió que afecta a tot el cervell i per tant hi poden haver-hi molts problemes. Més freqüentment, al començament, els problemes més evidents són els problemes de mobilitat. Quan passa més temps, milloren els problemes motrius, acostumen a millorar o a estabilitzar-se i el que sí que manifesten és grans problemes cognitius, de memòria, de conducta. Jo la memòria me'n recordo de tot de quan era petit, però el dia a dia no me'n recordo. Què vaig fer ahir? Si vaig anar a l'hospital, però exactament no me'n recordo gaire cosa. Hi ha moments que m'empipo perquè no puc ser independent, sempre tinc d'estar amb algú, saps? Jo necessito ajuda, per exemple, a lligar-me les sabates, a colar-me una camisa, a pentinar-me. A mi m'ajuda més ma mare perquè no treballa, està tot el dia amb mi, que va tenir que deixar el treball per estar amb mi. El futur del meu fill no vull pensar-ho. No vull pensar-ho perquè no em deixa viure. Penso, faig tot el que puc per buscar-li un futur. Ara ja han passat tantes coses per aquests nens així, però no m'ho plantejo. No m'ho vull plantejar. Jo no sabia ben bé el que era un ictus, ho havia llegit als diaris, algun reportatge que havia vist a la televisió que feien referència, però realment no ho sabia ni me n'havia preocupat. I ara ho estic patint. Jo vaig arribar un dia a la feina i no podia signar uns papers.